bicicleta m'he tret i tu vols esquivar el petó que jo et vull fer. Els pètals blancs del teu vestit s'estenen sobre aquest mar blau. Estic enamorat, no em facis patir, sisplau. Em vas ficar l'ullet, seré per tu em vas dir. I ara per què em tractes així? No digues, nena, digues si sents res per mi.